Bona tarda, feliç any nou i benvinguts al primer ELAC en joc d'aquest 2020. El cap de setmana ha estat marcat no només per les grans victòries que han aconseguit l'OSPI en futbol i el club bàsquet l'Hospitalet a la Lliga Lep Plata, també cal posar en valor a l'hospitalenca Paula Crespí, que ahir va ser-hi present en el debut de la selecció espanyola al Campionat d'Europa de Waterpolo, que té lloc aquests dies a Budapest, Hongria. La riberenca va debutar amb victòria davant de França, va jugar a prop de 17 minuts i va marcar un gol. Sens dubte, una passa endavant més per a la Paula Crespí, que comença a acumular experiència internacional i que tots desitgem veure-la aquest estiu a les Olimpíades de Tòquio. Dir-vos també que en el programa tindrem les seccions habituals de futbol, bàsquet i poliesportius, amb els nostres col·laboradors Ferran Alcácer i Enric Bonet. I a la part final, al bloc de l'entrevista, ens acompanyarà una bona representació del Club Voleibol Hospitalet. I ara sí, donem pas al sumari d'avui. Jornada rodona pel centre d'esport l'Hospitalet, que suma els 3 punts a casa davant del Granollers i aprofita d'aquesta manera l'empat entre el Sant Andreu i el Terrassa per ampliar la seva distància com a líder de la tercera divisió. L'equip va practicar bon futbol i va demostrar caràcter. El Torrons Vicenç Club Bàsquet l'Hospitalet va aconseguir un triomf davant del Gran Canària B, que val el seu pes en or. Magnífica actitud de tots els jugadors en un duel que es va decidir en les instants finals. Els riberencs pugen a la 5a plaça. L'Aix aconsegueix sumar un punt a la seva pista davant d'un dels últims classificats. Els de Sant Feliu perdien per 2-4 a manca de pocs minuts pel final. L'objectiu segueix sent la permanència. Els afortunats que van poder assistir ahir al partit entre l'OSPI i el Granollers van gaudir d'un gran espectacle. No van faltar els gols i el bon futbol. L'OSPI va mereixer segurament molt més que els del Vallès Oriental, que van haver de suar de valent per sumar els 3 punts i de retruc proclamar-se campions d'hivern al final de la primera volta. A més, l'OSPI va poder ampliar la seva distància a la classificació respecte als seus perseguidors, els més propers, gràcies a l'empat a 2 gols que van registrar Sant Andreu i el Terrassa. En definitiva, una bona jornada pels interessos de l'OSPI, que ha començat en plena forma aquest 2020. Ferran Alcácer, bona tarda i bon any nou. Bon any. Et volia preguntar si creus que l'OSPI ha tornat en plena forma, molt bé d'energia i de ment, després d'aquesta aturada nadalenca. Sí, li han saltat molt bé. Les vacances, ja es va veure el partit d'ahir, que va ser molt i molt disputat. No en va, el Granollers estava fent un inici, ha fet una primera volta de temporada molt espectacular, sorprenent a molts. Els que seguim el Granollers i el futbol català ja veien que la temporada passada l'equip estava creixent molt i per tant no sé si fins a arribar al punt on és, però sí que és un rival molt i molt seriós i per tant molt bona victòria d'un OSPI que té que agafar embranzida, perquè aquesta temporada està sent molt i molt apretada. T'ho deia abans de començar el programa, l'Horta, a la primera volta de la temporada passada, només 3 punts menys, estava a playoff. I aquest any està 8è, 9è. Per tant, veiem que la temporada serà molt i molt complicada, està molt apretada, tots els equips competeixen molt bé, per tant, mantindre aquesta línia serà el factor diferencial per acabar sent campió, veient, a més, com els de darrere es van apretant. De moment van pel bon camí. I la darrera jornada de la primera volta de la Lliga ens ha deixat els següents resultats. L'Igualada venç per la mínima als Sants. La Pobla de Mafumet supera el Sant Feliuenc. Segon triomf consecutiu, aquesta vegada de local i davant del Vilafranca. Sant Andreu i Terrassa, ja ho hem dit, empaten el Narcís Sala. El Sant Cristòbal i el Figueres es reparteixen els punts en un partit sense gols. El sorprenent Vilassar de Mar perd de manera justa en el seu desplaçament a Manresa. L'Europa suma els 3 punts al camp del Banyoles, mentre que el Peralada i el Cerdanyola empaten a 3 gols. Repassem la taula de la classificació. L'OSPI segueix líder i amplia l'avantatge respecte als perseguidors. El Terrassa és segon, a 2 punts de distància. A 5 punts es troben Europa, Granollers i Sant Andreu, aquest últim però fora de les places de promoció. En 6è lloc es troba la Pobla de Mafumet i en 7è el Vilafranca. A la part baixa de la Lliga, l'Igualada i el Sant Cristòbal ocupen llocs de descens a Primera Catalana, a Salva els Sants, amb un punt de marge.
Doncs Ferran, partit vistós ahir a l'estadi municipal, on al final l'Ospi va demostrar el per què és líder de la tercera divisió. Doncs sí, perquè és un equip que té moltíssima qualitat, que proposa moltíssim i que sobretot surt de molt endollat la majoria de partits, per no dir tots, des de l'inici. Acumula ocasions. Llàstima que darrerament està costant una miqueta tindre més efectivitat d'aquestes ocasions, perquè d'aquesta manera els partits es resoldrien molt més ràpid. Escolta'm, al final el rival també juga, el porter rival també hi és, i el futbol no és una ciència matemàtica exacta, però les ocasions, com veiem, succeïen durant tota la primera meitat amb força rapidesa. Un Ospi molt volcat, també buscant de manera per les bandes amb molta profunditat, amb Bruno Vinicius, ja arribava el primer gol de Bruno, per cert que ha sigut pare recentment, per tant el felicitem des d'aquí, des de l'Hospitalet en Joc. De la mateixa manera que avui és l'aniversari de Moja. És veritat. Per tant, també felicitem els dos extrems de l'Ospi, que estan completant, sobretot jo me n'alegro molt per... És el primer gol de Vinicius al municipal de l'Hospitalet en Lliga, per tant, encara més bones notícies. I per la part de Moja, que va començar la temporada una mica més fluixet, està arribant al tram final, o com a mínim si segueix amb aquesta dinàmica, la segona volta ens aportarà moltíssim. Arriba el gol de l'empat, jo crec que una petita errada a l'hora de rebutjar la pilota. És evident que la jugada és complicada perquè es llença a terra per parar-la com sigui i la pilota va cap enrere en comptes de sortir expulsada cap a la línia de fons i provocar un córner. Jo crec que hauria estat el més eficient, però... Tot i així, en roda de premsa, Jonathan Risueño va reconèixer que era error seu aquest gol, perquè va insistir en que la defensa tragués la pilota jugada, era només... Sí, al final, clar, és un error fruit de buscar l'excel·lència, a vegades, no? Jo sempre ho dic el mateix, si jo fos entrenador, 3 de cada 4 ordres seria enviar la pilota a Can Pistraus i deixar-nos de problemes. Però, evidentment, afortunadament per l'Ospi, pels espectadors, l'equip va apostar per una altra cosa i a la segona meitat, 3 quarts del mateix, amb un Hospitalet cercant el gol. Sí que és veritat que va deixar... algun espai a darrere, alguna errada propiciada, com veies, no? de voler treure la pilota jugada, i aquest gol és un exemple. Sí que és cert que són errors que s'han d'evitar, sí com sigui, però bé, quan l'equip s'equivoca i quan l'equip se li posa el partit coster amunt, doncs és capaç de treure caràcter, d'anar per la victòria i capgirar un marcador d'un 1-2, que qualsevol altre equip, i tenir un rival com el Granollers al davant, doncs probablement no ho hagués aconseguit, però a l'Ospi no li perd mai la cara al partit, té sempre aquest esperit competitiu, va seguir acumulant ocasions de gol, algunes més clares, altres més clares, rematades franques com la de Salinas, que atrapa sense dificultat, però de nou arribant des de la banda, centrada i el de sempre. Miquel Ripoll potser no és el davanter més espectacular, potser no és el més vistós, potser no és el més físicament més potent, però sempre està allà, fa moltíssima feina, desgasta les defenses, té el do de la ubiquitat, sap on posar-se en el camp per treure petroli, i aquest gol jo crec que va dictaminar el que després vindria, no? Completar la remuntada de manera clara gràcies al gol de Salinas, que, per cert, reprèn la dinàmica golejadora, que ja en tenien ganes, que tornés a marcar Salinas, i amb un cop de cap, ja ho veurem, espectacular, va posar el tercer gol per part de l'Ospi. Bones sensacions, les que deixa el conjunt riberenc. Sí que és cert, també ho parlava abans de començar el programa, que ostres, el play-off fa una mica de por, perquè sí, sempre et vindrà equips que juguen... La rematada amb el gir de cap, per cert, de Salinas, espectacular. Molt estètica. Des de banda esquerra, des de... Tamoja. De Moja, en aquest sentit, també boníssima. El que dèiem, no? Quan vinguin els play-offs potser ens trobarem equips que plantegen partits més gossos, més sense tant de joc, amb molta més duresa, i jo estic segur que l'Ospi sabrà plantejar-ho i sabrà treure endavant, però que no ens pensem que serà tot bufar i fent polles, que un play-off és molt complicat. Ja estic donant per fet que entrarem a play-off. La cosa pinta bé. La cosa pinta molt bé i no s'hauria d'espatllar. Però bé, pensem en el partit a partit i consolidar el joc de l'Ospi, anar corregint aquestes petites errades que es produeixen, que jo crec que és normal que es vagin produint al llarg dels partits, però bé, per buscar un punt d'excel·lència, un joc que està sent molt divertit. Al final sempre diuen, és que hem encaixat 2 gols, hem fet 3, per tant un més, ja ho deia el Flaco, el futbol és marcar un gol més que el teu rival. Escolta'm, si tu no pagaries per veure tots els partits 5-4... Evidentment, és millor un 4-4 que un 0-0, no? Com deia aquell. I si és un 5-4 favorable a l'Ospi, encara millor. Per tant, jo crec que
L'equip està donant arguments perquè la gent acudeixi al Municipal de l'Hospitalet a gaudir del futbol, a passar-ho bé, i a sobre, si l'equip va líder, es proclama campió d'hivern, veu com Terrassa i Sant Andreu, que juntament amb Europa són els rivals de moment que estan sostenint el ritme de l'Hospi, doncs millor que millor. Doncs al final del partit, Ferran, com no podia ser d'una altra manera, vam parlar al míster Jonathan Risueño, que es mostrava encantat amb el joc i l'actitud dels seus jugadors, i també va parlar Adrià Parera. Escoltem-los. Lo que me llevo del partido de hoy es el esfuerzo de todos los jugadores, es el no darse nunca por rendidos, es el cómo han luchado hasta el último momento, porque no es fácil ponerte 1-2 con el tercer clasificado, que lleva haciendo una gran temporada y que el equipo no se rinda en ningún momento. O somos un grupo de gente que ha pasado por filiales ya, por segunda B, y al final estamos aquí intentando subir este proyecto. Se han juntado un grupo de jugadores formidables y creo que su ADN es que siempre les ha costado más que a los demás. Bueno, la segunda vuelta se presenta mucho más difícil, los equipos ya empiezan a jugarse más cosas, tenemos que visitar campos difíciles, pero cualquier rival en esta categoría te puede dar la sorpresa, ya lo hemos visto durante estos 19 partidos, y tenemos que seguir tranquilos, tenemos que ir partido a partido y ganar todos los puntos posibles. Doncs hi ha dos elements, Ferran, no sé si estàs d'acord, que poden ara definir el que és el joc de l'Hospi, que és confiança i paciència. Ho dic perquè l'Hospi ara mateix no entén el futbol d'una altra manera que no sigui, doncs, per exemple, traient la pilota del darrere, jugada, tenint paciència, esperant de moment, res de pilotada endavant, i li és igual si és el minut quan va guanyant 1-0, al minut 30, que juga d'aquesta manera, com quan va 1-2 perdent a casa, queden 20 minuts, i també paciència, confiança, la pilota no rifa... És que té jugadors per fer-ho així, i intentar fer-ho d'una altra manera seria contraproduent. Jo no veig a Cristian Gómez, a Canario, a Adrià Parera, a Martí Soler penjant pilotes a l'olla desesperats, perquè no ho farien de manera tan quirúrgica i precisa com ho podrien fer amb altres jugadors. Per tant, el tema és mantenir la concentració i no perdre la calma, mantenir els nervis per continuar fent-ho. Perquè normalment, si vas perdent i queden 5 minuts per endavant, t'entren les presses si vols, però normalment les presses no s'assoren gaire bé. Per tant, la capacitat de mantenir la calma i seguir jugant el que saps fer, perquè saps que fent-ho arribaran millors resultats que no provant solucions a la desesperada, jo crec que això també hi ha molt de treball, de concentració, de creure en la idea i de mantenir la capacitat de la plantilla, de confiar en aquesta idea i de no perdre els nervis. Això també és un treball que jo crec que es fa al llarg de la setmana i que els jugadors s'ho creuen. I finalment, repeteixo, tens jugadors per fer-ho i és lògic que si saben conservar la calma ho intentin fins al final. A vegades es pot desesperar perquè els aficionats necessitem la remuntada, si és en el minut 1 en compte del 2, millor que l'1. Però jo crec que és la millor manera ser fidel a les teves idees i lluitar amb elles fins al final, perquè segurament en el balanç d'una temporada, potser en un partit et va molt bé allò, no? Sube el portero a rematar i marca gol, però en condicions normals, al llarg d'una temporada et serà més efectiu seguir sent fidel als teus principis futbolístics. I per acabar, comentar el proper partit, que serà a casa, ja que serà el primer partit de la segona volta, l'Hospi rebrà el Vilassar de Mar, que sí que és veritat que fa una setmana sí que donava la sensació de ser més l'equip revelació, no? L'equip simpàtic, perquè estava amb un pressupost molt baixet a dalt de tot. Porta unes quantes jornades que no li van bé les coses, però no deixa de ser un partit perillós, perquè recordem que la primera jornada de la Lliga, si no m'equivoco, 1-1. Sí, un empat a l'inici de temporada. Bé, és tornar a començar, és una altra lliga que comença de nou aquesta segona volta, el que passa és que ara si ja coneixem una miqueta més els rivals, ja el Vilassar no et pot sorprendre, entre cometes, perquè ja has jugat contra ell i has vist tota aquesta primera volta el que és capaç de fer, que és molt i molt bé. Sí que és cert que, evidentment, el que deies, no? Per pressupost, per plantilla, és lògic que tingui d'altabaixos, però en condicions normals et pot plantejar un partit molt i molt complicat. Per tant, jo crec que faria bo l'Hospi de no confiar-se en res, zero, perquè ja sabem el que ens pot fer el Vilassar, però a priori l'equip és favorit.
Perfecte, doncs estarem atents i el dilluns vinent ens comentem aquesta primera jornada de la segona volta. Com sempre, Ferran, gràcies per venir. A vosaltres. Doncs anem a parlar ara de futbol territorial. Repassem els resultats de la primera jornada que s'ha disputat després de l'aturada nadalenca. Ens centrem en categoria masculina. A la segona catalana, derrota de la Unificació en Bellvitge davant d'un conjunt de la part alta. L'equip baixa al cinquè lloc, però amb un partit pendent per disputar. Qui sí va guanyar va ser el Can Buixeres. 3 punts que han de servir per aixecar el vol i assolir la permanència. A la tercera catalana, el grup 10, el Gornal, va golejar el Poble Sec dimecres passat. Els de Miqui Rodríguez segueixen vius en la lluita per l'ascens. Al grup 11, el Pubilla Casas es va berenar el seu rival marcant 11 gols i torna a situar-se en plaça de promoció d'ascens. El Santa Eulàlia va tornar amb les mans buides del camp del Sant Ignasi i es col·loca setè. En canvi, confirma la millora de joc i de resultats al Campí, que va passar per sobre del Sant Andreu Atlètic. Recordem que els quadribarrats busquen la permanència. A la quarta catalana, al grup 14, l'Hospitalense continua la seva i no hi ha rival que li planti cara. De la seva banda, la Fundació Esportiva va caure per només un gol al camp de l'Atlanta al Raval. Al grup 15, la Florida va descansar i es manté en segona posició. El Coiblanc Torrassa va aconseguir una valuosa victòria. A la Lliga Nacional Juvenil, la Uni i Bellvitge va empatar un partit que va començar perdent per 2-0. L'objectiu de la salvació és més que possible. Passem ara a les competicions femenines. Comencem per la categoria preferent, on el Pubilla Casas es va veure a les cares amb el líder i va acabar perdent amb claredat. Per últim, l'Hospi es va veure superat a casa per l'AEM, que gràcies a aquest marcador el supera a la classificació. A la preferent femenina, el Pubilla Casas no va poder sorprendre el líder de la Lliga, el Terrassa, tot i el debut del nou míster, Sergi Guzmán. Un partit que es va girar en contra al minut 3 de partit quan les agarenques van obrir el marcador. Sens dubte, un gol que va deixar tocada la moral de les jugadores del Pubilla. A partir d'aquí, el rival es va dedicar a controlar sense pràcticament oposició al mig del camp, generant diverses ocasions de gol. Les locals, tot i posar voluntat, es van mostrar molt febles a l'hora d'arribar a la porteria contrària. Al descans, l'Electrònic ja mostrava un contundent 0-4. Sí que és veritat que el Pubilla va mostrar una altra cara a la segona meitat. Van estar molt més intenses, més segures en defensa i amb molta més gana de cara a porta. Al final dels 90 minuts, derrota del Pubilla, que sembla que no haurà de patir gaire per salvar la categoria d'aquí a finals de temporada. Bueno, no se ha jugado mal del todo, pero quizás nos han fallado cositas que hemos trabajado, que posiblemente hubiera sido un partido bastante distinto. Primera parte hemos tenido fallos muy, muy tontos de parvulario, que nos ha hecho encajar 3-4 goles, que ya en la segunda parte ir con un 0-4 en casa es complicado salir en la segunda, pero bueno. A seguir trabajando lo mismo, que con constancia se acaban saliendo las cosas. Mente positiva, no venirse abajo y seguir trabajando. El resultat és bastant enganyós, no ha sigut una superioritat d'elles aplastant. Nosaltres hem tingut les nostres ocasions, hem estat en el partit, hem arribat. L'únic que elles, més que tenir molt la pilota, han sigut efectives, que és el que nosaltres no aconseguim ser en aquesta lliga. Però jo em surto contenta, surto amb sensacions que això anirà més i crec que hem plantat molta cara al primer classificat i crec que han patit. Dissabte passat, al Poliesportiu Municipal del Centre, el Torrons Vicenç Club Bàsquet L'Hospitalet va tirar d'orgull, de caràcter i de qualitat individual per superar de manera ajustada el Gran Canària B, un partit on el míster José Manuel Olla només va poder comptar amb 9 jugadors, degut a les baixes de Xavi Guia, que arrossega molèsties físiques, Trevin Woods, que ho té complicat per tornar, i Isaac Mayo, que ha rescindit de manera voluntària el seu contracte per buscar més minuts a la Lliga EVA. Una victòria que, a més, suposa guanyar també el bàsquet averaix particular amb el conjunt canari. Enric Bonet, bona tarda i bona entrada d'any.
Bona tarda, Sergi, bona tarda a tothom. Bon any, efectivament, un any que, deixeu-me dir abans que res, que vam començar malament, i és que la mort de David Stern, David Joel Stern, el que va ser comissionat de la NBA durant 30 anys, a mi personalment, si més no, em va afligir força. Crec que va ser un home que va fer coses no correctes, m'hauria barallat amb ell moltes vegades, però en regles generals va fer molt pel nostre esport i, per tant, lamentar la mort de David Stern. I ara sí, un cop ja passada la mala notícia, vam tenir un torneig júnior, una victòria a Benicarló, la victòria de dissabte passat, jo crec que hem començat bé, molt bé l'any. El 2020, és el que tu dius, s'ha començat de la millor manera, si més no el primer equip a la LEP Plata. Dues victòries, una fora, una a casa, cinquè classificat, amb dues victòries de marge, de coixí respecte al setè, que és el que marca l'anar cap endarrere, cap a la fase per evitar el descens. Queden cinc jornades. Creus que la cosa comença ja a pintar bé i es pot dir clar i alt que la cosa pinta bé per estar a la fase d'ascens? És una incògnita, això no ho saps mai. El que sí que sé és que és el que he anat repetint des del mes de setembre, que el seu Hospitalet té el que té, i amb això, jugant al 100%, després ampliaré una mica més aquesta teoria, doncs l'equip pot respondre, i és com aquell combat de boxa en el qual n'hi ha un que és millor que l'altre, però això no vol dir que el que està davant no pugui respondre i pugui donar bons cops, i això és el que va fer el seu Hospitalet en un partit, el de dissabte, que no era gens fàcil. I aquest cap de setmana s'han donat els següents resultats al grup est de la LEP Plata. El líder, el bàsquet Girona, compleix el guió i supera el Villarrobledo, que no guanya un partit des de finals de novembre. El Barça B es queda a les portes de remuntar i de superar el Real Múrcia, que ja acumula 4 triomfs consecutius. El Prat no dona opció a la roda gràcies a una gran defensa. El Menorca sembla que ha recuperat la seva millor versió i es desfà de l'Albacete al Pabellón del Parque. I, per últim, compte, perquè el Pardiñas Lleida confirma que pensa lluitar fins a la darrera jornada. Victòria important davant del Cué. I a manca de 5 jornades, com dèiem, per acabar aquesta primera fase, la classificació treu fum, tant a la part de dalt com a la zona per evitar el descens. Anem per parts. El Girona es nega a deixar escapar el primer lloc, tot i la pressió terrible dels seus dos perseguidors, el Prat i el Real Múrcia. El Menorca ho té força bé per obtenir bitllet per a la fase d'ascens amb les seves 10 victòries. L'Hospi puja al cinquè lloc i agafa una distància de 2 triomfs respecte a la zona vermella, la de la fase per evitar el descens. El Barça B, 6è, però seguit de ben a prop per 3 conjunts amb només una victòria menys, com són Pardiñas Lleida, Gran Canària B i Albacete Bàsquet. Qui ho comença a tenir complicat és el Villarrobledo i la Roda. El Benicarló segueix una jornada més com a últim. Doncs això, Enric, el partit davant del Gran Canària B deixa, a banda d'un bon resultat, la sensació que aquest equip té ambició i que els jugadors són una autèntica pinya. Només 9 jugadors, 8 de primer equip i el 9è, el Pol Rodríguez, del Centre Catòlic. Sí, sí, clarament. Per tant, que fixeu-vos com de galdós pintava el partit del dissabte a les 5:15, a més, amb un horari estrany per nosaltres. I va ser un partit en el qual es va produir aquells guions que tan sovint es donen al bàsquet. Comença molt fort Gran Canària, tenen un màxim avantatge de 10, reacciona el CB l'Hospitalet, que té un màxim avantatge de 12, i a la segona part ja serà allò que tant m'agrada dir a mi, com diuen en castellà, un toma i daca, en el qual tots dos equips podrien haver guanyat. Ho va fer el CB l'Hospitalet. Per què? Perquè tots els jugadors, repeteixo, tots els jugadors, van fer un grandíssim paper. Comencem pel gran Lozoya, 11 punts, 8 rebots. Té una mitja de 4 rebots al californià, doncs en capturarà 8. Joan Creus, que per cert dissabte complia anys, des d'aquí el felicitem, acabarà amb 20 punts, tot i fallar 3 tirs lliures. Té una mitja d'un 90% en el tir lliure i en fallarà 3, però malgrat tot 20 punts per ell, 5 rebots, 3 assistències, 7 faltes provocades. L'Ivan García, 12 punts, 7 rebots. Enorme l'Ivan, triplicant també el número de rebots que té de mitja. L'Edgar San Epifanio, 12 punts, 3 recuperacions. I en el tir lliure, 6 de 6. Si falla el Joan, no et preocupis, aquí estic jo, 6 de 6. Un home, l'Edgar, que pateix una mica en el tir de personal. Albert Toms, 9 punts, 9 rebots, 4 assistències i, a més, un triple que hauria de valdre almenys 6 punts per la valentia que va tenir el 19 del CB l'Hospitalet. Javier Balastegui, 11 punts, 3 rebots, 2 assistències, 2 recuperacions. Em va agradar moltíssim el partit del 22 del CB l'Hospitalet.
Nil Baqués, com sempre, fent una feina un tant fosca. 4 punts, és veritat, però 5 faltes provocades. Juntament amb el Joan, el jugador que més faltes li traurà a Gran Canària. I el Nicholas Gordon, el Nicholas Leston Gordon, un jugador que acabarà amb 7 punts, 3 rebots, però que jo ja ho dic ara, crec que en aquesta segona volta, si explota, serà un jugador que ens traurem el barret amb les seves actuacions, perquè crec, és el meu punt de vista, que li falta un tant de confiança. Però això és maquinar-ho, carburar-ho, treballar-ho i a la segona volta veurem què passa. Per Gran Canària, lògicament, destacar el paper enorme de Gianclaudio Montero, el número 3, acabarà amb 17 punts, 5 rebots, 5 assistències, 3 recuperacions. Molt bé, enorme, Rubén López de la Torre, 23 punts, 9 rebots, espectacular, el 16 de Gran Canària, i molt bé també Edon Maksouni, que acabarà amb 18 punts. I l'única lamentació, Jovan Kljajić, un jugador còsmic, que el vam veure l'any passat en el torneig júnior. Va ser desqualificat perquè va entrar en pista amb una petita tangana, no m'agrada veure tanganes. Però si la cosa queda amb una mica d'insults, de desafiaments i etc etc, jo crec que, ojos que no ven, corazón que no siente. Jovan Kljajić va entrar en pista i el van desqualificar. Senyors àrbitres, senyors que feu els estaments, per favor, una mica de mà llarga perquè ens veu privar de disfrutar d'un jugador com és el Montenegrí. Jo no vull que al seu l'Hospitalet li prenguin res, però tampoc vull que el Gran Canària, en aquest cas, li prenguin res. I jo crec que ens van birlar, d'alguna manera, un jugador tan espectacular com és Kljajić. Una llàstima, segurament, el seu caràcter balcànic, no? Segurament li va fer perdre una mica els papers, però et dono la raó amb això que esmenta respecte als àrbitres. Ho dèiem al principi, moltes baixes les que té el CB l'Hospitalet per diversos motius. Per ordre, Isaac Mayo no trobava minuts aquí, ha decidit marxar. El Trevin Woods sembla que no tornarà. El Xavi Guia, unes molèsties que no acaba de recuperar. Total, que es planta el CB l'Hospitalet amb 8 jugadors, això fa que el míster José Manuel Olla doncs convoqui el Pol Rodríguez de l'equip vinculat del Centre Catòlic. Fa 2 setmanes, a més, també va convocar l'Adrià Codinacs. Tothom pensaria, una plantilla tan curta no faran gaire cosa, però sembla que l'equip això no li sorprèn, no, i va tirant del carro. És l'actitud, eh? És el que hem dit, que el CB l'Hospitalet, una de les millors armes en aquest sentit, seria bo, no?, poder fer una qualificació de l'Alep Plata. Quin és l'equip que té més bona actitud? Bé, això són intangibles que no pots mai mesurar, però el seu l'Hospitalet, i jo parlo com a privilegiat que sóc, de que parlo amb ells, que els conec, escolta, tots posen la carn a la graella, i aquí tens la prova, 20 minuts, Gran Lozoya, el jugador que menys va jugar, 20 minuts, que és un desgast important, per bé que siguin joves, per bé que s'entrenin, etc etc, no deixa de ser un partit molt compromès. Gran Canària venia amb una dinàmica molt bona, em sembla que eren 3 partits seguits que portaven guanyant. Jo crec que és un equip que pot donar molta feina en aquesta segona fase que començarà el mes de febrer, perquè és un equip molt jove. No tenien a Khalifa Diop, compte que els hi faltava Khalifa Diop, un dels jugadors més brillants de Gran Canària. Són joves, els hi falta encara acoplar-se. Era un partit compromès, però tanmateix els jugadors van fer pinya, i amb 8 jugadors més al Pol, doncs escolta, el van tirar endavant. Per tant, jo crec que és una victòria de més prestigi de la que pugui semblar en primera instància. I després del partit vam poder parlar amb l'entrenador ribarenc, José Manuel Olla, i també amb un dels jugadors més destacats, el base Joan Creus. El objetivo final es meternos en el grupo de arriba, pero también competir en el grupo de arriba. No queremos llegar y relajarnos. Entonces, una vez estemos en el grupo de arriba, que nos va a costar muchísimo y no es una cosa fácil, es muy difícil, no podemos cometer estas subidas y bajadas de ritmo de partido, estos despistes defensivos, porque cuando estás jugando contra equipos muy buenos como por ejemplo hoy Canarias, esto te perjudica y te penaliza muchísimo. Entonces esto es una cosa que tenemos que corregir, sobre todo de cara a la segunda vuelta. Bueno, hem sortit una mica podríem dir parats, no? No hem trobat el ritme, però bueno, un cop ens hem trobat una mica còmodes i ficant tirs, sobretot, que al principi no hem tingut molta sort, bueno, llavors ara ha anat molt bé, no? Sobretot la base ha sigut la defensa. Segon quart ens ha ficat 15 punts, el tercer ens ha ficat 20 tal, i al final els hem pogut aguantar amb defensa, sobretot. Joan Creus, Enric, 35 minuts jugats, fruit de tantes baixes, i encara sorprèn que va tenir forces per contestar a les preguntes. És una barbaritat el que se li exigeix per ordre del guió.
que jugui 35 minuts al base del CB l'Hospitalet. Sí, però el Joan és el que diem, la mentalitat que té, el veus entrenar i és quan veus que clarament és un... els bases és el que tenen, tenen una mentalitat una mica més per sobre de la resta de jugadors, sent com són tots intel·ligents, compromesos, etc. Però la mentalitat és molt important. Mira, ara no té res a veure això que diré ara. A la conferència oest, el Ciutat de Ponferrada anava últim. Van fitxar, em sembla que va ser a Tevon Prince, tenen diversos jugadors molt bons, això en McDonnell, MVP, l'última jornada, ara estan quarts classificats a la conferència oest. Doncs això que passa a nivell col·lectiu passa també a nivell individual, i el Joan Creus és d'aquesta mena de jugadors que en moments així es duplica, es triplica i fa el que calgui per tirar les coses endavant. I la prova la tenim, que tot i fallar tres tirs lliures, no es va afligir en absolut i va acabar fent un partidàs per celebrar, novament ho dic, el seu aniversari. Tornava a preguntar pel proper rival, que serà el Bàsquet Girona, el líder, però abans un esment molt ràpid perquè s'ha de mirar les estadístiques i era per si estaves d'acord per confirmar aquesta recuperació tan esperada, sobretot a nivell de números, d'estadístiques, de l'Edgar San Epifanio. Fa jornades que va acumulant cada vegada millors números, millors estadístiques. Ara m'estava fixant en ell, en aquests 21 minuts, 12 punts, 3 de 4 en tirs de 2, 2 rebots, 3 pilotes robades, recuperades. Està tornant, li està costant, però mica en mica la millor versió de l'Edgar s'està veient en un any molt difícil per ell, també degut a moltes molèsties físiques. Sí, és que no ha parat. En el partit jo ho vaig comentar, que quan no ha sigut el peu ha sigut el genoll, quan no ha sigut el nas que li han hagut de cosir, és un jugador sacrificat de dalt a baix. I sobretot la intel·ligència. No passa res si no sumo molts punts, ja tindrà l'oportunitat, si cal, de fer-los des del tir lliure, i això és el que va fer, un 6 de 6. Ell diu, és que és treballar. Bé, és treballar i sobretot tenir el cap fred, que això s'adquireix amb l'experiència, i això ho té sobradament l'Edgar San Epifanio. Me n'alegro moltíssim per ell, evidentment. I ara sí, el proper partit, que torna a ser el poliesportiu del centre, jugant com a local i davant de tot un rival, el Bàsquet Girona. Preguntar-te com veus el partit, creus que té possibilitats? Competir competirà i donarà batalla, donarà guerra a l'Hospi, però creus que hi ha possibilitats de sumar una victòria que realment pot ser un punt d'inflexió brutal? Evidentment que sí, i et diré per què. Sempre em baso en fets reals. Les opinions meves poden ser correctes o no, però els fets són els que són i això és incontestable. El mes d'octubre jugàvem amb el CB Prat. El tinc molt fresc a la memòria perquè aquesta nit passada me l'he estat mirant una altra vegada aquest partit. El CB Prat venia amb una ofensiva de por. Havien anotat 200 punts en dos partits pràcticament. Menys en taps, que en van posar un més ells que nosaltres, menys en pilotes perdudes, que en perden una menys ells que nosaltres, i en tirs lliures, que van estar millor ells que nosaltres, també nosaltres vam tirar més. En totes les altres facetes del joc vam estar millors nosaltres que ells, i per això vam guanyar. Però per què? Perquè la mentalitat del CB l'Hospitalet, i aquesta és la poció màgica, era anem a competir, anem a donar-ho tot, i després si perds, perds. Però tens possibilitats, clar que les tens, doncs juga i mira de guanyar-los. I això és exactament el que va fer el seu Hospitalet. Pot tornar a repetir-se això? Pot. Intentem-ho. I també m'has dit, Enric, que avui m'has dit, avui no vull marxar sense fer esment, sense comentar sobre el júnior del CB l'Hospitalet, que ho volies dir sí o sí. Sí o sí. Sobretot, moltes gràcies a la directiva per fer un torneig tan espectacular com és aquest de l'Hospitalet. Moltes gràcies als jugadors, als àrbitres, a la taula d'anotadors, als entrenadors, tots els que van participar, que ho van fer possible. Moltes gràcies, sobretot, a la gent que veu venir a omplir l'Hospitalet Nord. Però, sobretot, moltes gràcies infinites a les voluntàries i als voluntaris, a tota aquella canalla que contínuament estan pendents de que no falti res. Vosaltres sou els millors i vosaltres, les criatures, sou per què fem aquests tornejos júniors i el que calgui. Moltes gràcies i ara sí, salut i bàsquet. Clar que sí, totalment de justícia fer aquest esment perquè és així. Doncs, Enric, ens veiem el proper dilluns esperant comentar que l'Hospi ha donat la sorpresa i ha guanyat el Bàsquet Girona. Aquí estarem. Fins dilluns. Vinga, fins dilluns. Doncs seguim amb més bàsquet, ho fem amb bàsquet territorial i amb tot el que ens ha deixat la darrera jornada, la que ha estat la primera d'aquest 2020. En categoria masculina, a la Copa Catalunya, la S va sumar la tercera victòria consecutiva jugant com a visitant. Els de Santa Eulàlia es posen amb 6 triomfs i 7 derrotes, el mateix balanç de resultats que el Centre Catòlic, que aquest cap de setmana va caure a la pista del Ripollet. Ens traslladem a la primera catalana, l'Ecoi Blanc no va tenir opció davant dels Escolapis de Sarrià, mentre que el Tecla Sala va caure per 4 punts
al poliesportiu municipal del centre. A la segona catalana, el Sant Josep Obrer es va desfer per 7 punts del Centre Catòlic B. Els de Pubilla Casa són quarts a la classificació. Els del barri del centre són els cuers. La SB es manté a la mitja taula gràcies al seu bon resultat. En categoria femenina, a la Copa Catalunya, Miguel Dieste no va poder debutar a la banqueta del Joventut L'Hospitalet amb victòria. Recordem que Ivan Faure va deixar l'equip pels mals resultats durant l'aturada nadalenca. Les jugadores de negre necessiten començar a guanyar per evitar el descens. A la primera catalana, triomf per agafar confiança de la S, que encara té marge per sortir de la part més baixa de la classificació. A la segona catalana, l'Aico i Blanc van sopegar el Fum d'Estampa per 3 punts contra el Tarragona. El Joventut B també va córrer la mateixa sort davant del Sant Just al Poliesportiu Municipal de les Planes. Acabem amb la tercera catalana. Aquí el Bellesport no afluixa el ritme i segueix una setmana més comandant la Lliga. El Sant Josep Obrer també va guanyar i es manté en tercera posició a una victòria de les de Bellvitge. I per últim, la SB va guanyar per 9 punts de diferència al Manyanet les Corts. Com dèiem, el derbi a la segona catalana entre el Sant Josep Obrer i el Centre Catòlic B va saldar-se amb victòria local per 72-65, un resultat que suposa la sisena victòria consecutiva dels de Pubilla Casas, que ara mateix són quarts a només 2 punts del líder, una situació molt diferent a la d'un Catòlic B que és cuer i que encadena 10 derrotes seguides. Escoltem les valoracions del partit d'alguns dels seus protagonistes. Bueno, avui hem tingut moments molt anàrquics, no? No sabíem molt bé què fer perquè el Catòlic apretava molt la línia de passe, estàvem molt tancats, però bueno, quan hem tingut 2-3 minuts de fluïdesa al joc i ens hem sentit molt còmodes i hem aconseguit marxar de 14, em sembla, falta de 3 minuts, però ells han tornat a apretar, s'han posat a 5 i al final un partit més igualat del que ens hagués agradat. Sabíem que el Catòlic havia guanyat només un partit, però havia posat les coses molt difícils als primers, als segons, i sabíem que seria complicat i bueno, al final l'hem aconseguit treure endavant i ens aportem una victòria més i continuem lluitant. No ha sigut un partit de massa encert, nosaltres habitualment fiquem una mica més del que hem ficat avui, no hem estat en percentatges de tir molt reeixits i sobretot jo crec que hem estat en moltes més pèrdues de pilota del que és habitual. Això fa que el ritme ofensiu de vegades costi. Hem estat implicats en defensa, hem estat sacrificats, hem estat intensos en defensa, però en atac no hem estat en l'encert que estem unes altres vegades. Partit complicat en aquest sentit i ens ha costat, en alguns moments del partit ens ha costat entrar i tot i així hem tingut l'encert al final del partit per poder guanyar-lo. Bueno, ens ha costat entrar al partit, la primera part no m'ha estat gaire encertat, la segona hem començat a ficar una mica més i quan ens ho hem començat a creure, bueno, dues accions on ens hem equivocat ens han distanciat a 8-10 punts i ja ha sigut molt difícil. Sempre ens costa competir els partits, som un equip molt jove, ens han posat una categoria on no era fàcil, sabíem el que hi havia, però bueno, això ens ajudarà més endavant a saber com treure els partits igualats. Hi ha hagut un moment que ens hem posat per davant, però al final doncs, ens ha costat i ells han tingut bastant encert des de la línia de 3 i han acabat emportant-se el partit. Portem una victòria i la llàstima és això, que hi ha diversos partits que ens podríem haver emportat, però ens ha passat el mateix, de que estem competint durant tot el partit, però els últims minuts i els instants finals doncs, no ho sabem treure, o per falta d'experiència o per les circumstàncies del partit, però bueno, jo crec que finalment ens arribarà la victòria. A la Copa Catalunya Femenina, derrota el poliesportiu municipal de les Planes del Club Esportiu Joventut L'Hospitalet, davant del Sant Adrià B. Un partit on ja no va seure la banqueta riberenca Ivan Faure, que just abans de les festes nadalenques va decidir fer un pas al costat i deixar de dirigir l'equip degut als resultats d'aquest any. Miguel Diest és l'encarregat d'entrenar l'equip d'aquí fins a final de temporada. Un Miguel Dieste amb el que parlarem aquesta setmana per conèixer de primera mà com veu la possibilitat d'assolir la permanència. Pel que fa estrictament al partit de dissabte, indicar que les jugadores de negre van estar realment bé. Van anar quasi sempre per davant el marcador des del primer minut i fins a l'inici de l'últim període. Una derrota que ha de servir per extreure coses positives i encarar la segona volta de la Lliga amb la confiança necessària per garantir una temporada més la permanència a la màxima categoria del bàsquet català. I després de parlar àmpliament de l'esport de la cistella, fem una pausa molt breu de només un minut
I quan tornem de la publicitat, ens fiquem de ple en el bloc poliesportiu i de l'entrevista, avui dedicada al Club Esportiu Voleibol Hospitalet. Arriba el bloc de la informació poliesportiva que obrim comentant la bona participació de Paula Crespí a l'Europeu de Waterpolo, que va arrencar ahir diumenge a Budapest. L'hospitalenca va contribuir amb un gol a la victòria d'Espanya davant de França per un resultat de 6 a 15. D'altra banda, canviem de disciplina i passem a l'atletisme. I és que l'Hospitalet Atletisme ha obtingut bons resultats al Campionat de Catalunya Absolut de proves combinades en pista coberta. El més destacat ha estat la medalla de bronze que ha guanyat Anna Ruiz en el pentatló. Les seves companyes d'equip, Anna Pereiras i Dolors Cofran, han estat setena i vuitena respectivament. En l'heptatló masculí, el millor resultat el va obtenir Joan Romero, que va quedar finalment en quarta posició, a només 22 punts del bronze. Daniel Bofill va acabar en setè lloc. Ara aparquem l'atletisme i ens centrem en comentar els resultats poliesportius del passat cap de setmana. En l'apartat masculí, victòria de prestigi del Rugby Club L'Hospitalet davant del Sant Fènix. La bona defensa i el bon xutapals del capità David Jorge van ser les claus del triomf. Els riberencs pugen al quart lloc i tornen a ser el millor equip català de la Lliga. En futbol sala, empat del Bellesport jugant com a visitant. Recordem que aquest dimecres els de Bellvitge s'han citat amb la història. Per qui encara no ho sàpiga, el Bellesport s'enfrontarà al Barça al Poliesportiu Municipal Sergio Manzano, en partit corresponent a la Copa del Rei. També en futbol sala, l'AEX va tirar d'orgull per acabar empatant un enfrontament que manca de pocs minuts per dia per 2 a 4. A la Divisió d'Honor catalana, la Lenya va trencar una magnífica ratxa de 7 victòries consecutives, perdent a casa davant del segon classificat. El qui sí va guanyar en el seu retorn a la Lliga Nacional de Futbol Americà va ser els pioners. A més, ho van fer jugant com a visitants al camp dels Gijón Mariners. En voleibol, l'Ospi va perdre enfront de la Lleida i ja pensa la següent fase, on haurà de lluitar per aconseguir la salvació a la primera catalana. Els qui sembla que han tornat de les festes de Nadal amb un gran estat de forma és el Natació L'Hospitalet. Dissabte van refermar el seu liderat a la Lliga guanyant com a visitants. El somni de pujar a Primera Nacional sembla ara possible. De la seva banda, el tenis taula a l'Hospitalet va guanyar amb comoditat el Manacor i es situa segon de la Lliga. En l'apartat femení, derrota perillosa de l'AEX a la pista del Mataró, un rival directe en la lluita per mantenir-se a la categoria de plata del futbol sala espanyol. L'INEF Rugby Club L'Hospitalet va tenir a tocar el triomf davant del Majadahonda, però va acabar ensopegant a la feixa llarga. Les riberenques són penúltimes a la Divisió d'Honor. En waterpolo, la S es va desplaçar fins a la piscina de les líders i van tornar amb les mans buides, tot i signar un bon partit. I per acabar, a la primera catalana de voleibol, l'Ospi va caure contra el líder, però té garantida la seva participació a la següent fase, la de l'ascens a Primera Nacional. I com hem vist, empat agradós de l'AEX davant del Sant Sadurní. Si bé és cert que l'equip de Sant Feliu va ser capaç de marcar dos gols en els dos últims minuts de partit i igualar el marcador 4, els hospitalencs no van poder endur-se un duel en què van ser molt superiors a un dels equips més febles de la competició. Empat in extremis al poliesportiu de Sant Feliu en un partit en què l'AEX no va ser capaç de superar un Sant Sadurní en places de descens. Els hospitalencs van començar molt forts ofensivament, intimidant la porteria d'un rival que amb prou feines tenia la pilota. Al minut 8, Daniel Pareja obria la llauna en batre sense oposició al porter visitant. La superioritat de l'AEX durant la primera part era inqüestionable i l'equip feia el segon després d'una gran jugada col·lectiva. En tot de cara, però, els riberencs van confiar-se en excés. Poc abans del descans i amb un AEX desprevingut, el Sant Sadurní feia el 2-1 amb un xut des de fora l'àrea.
Just començar la segona part i amb només un minut de diferència, els visitants capgiraven la situació. Primer amb l'empat en un servei de falta i finalment amb el 2-3 que marcava l'Aix en pròpia porta. Íbamos con un resultado a favor, nos hemos visto bastante superiores en la primera parte, creo que hemos tenido muchas ocasiones, el rival ha tenido el gol y tres o cuatro más, y sí que es verdad que quizás ha sido exceso de confianza, salir fríos, pero es lo que nos ha penalizado. Nos hemos puesto 2-0 y ahí quizá hemos bajado un poquito, quizá nos hemos creído que la cosa iba a ser más fácil. Yo cuando he visto que nos empataban, en el 2-2 yo pensaba, me viene bien que me empaten quedando 15 minutos, porque estos partidos acabas relajándote en exceso y si te remontan al final, últimos 3-4 minutos, no eres capaz de sobreponerte. L'Aix va reaccionar recuperant la iniciativa i la intensitat en atac, però amb tota la carn a la graella i arriscant en porter jugador, els del Penedès van aprofitar per fer el 2-4 amb un xut a porteria buida. Tot i la gerra d'aigua freda a només 3 minuts al final, els hospitalencs no es van rendir. Amb perseverança fins a l'últim instant, l'Aix va fer el miracle marcant els dos gols que necessitava per empatar el partit. Eso es algo que tenemos que destacar en este equipo, que nunca nos rendimos, hemos hecho una buena piña y hemos luchado hasta el final, hemos creído y bueno, al final hemos sacado un punto, que más vale sacar un punto que nada. Sabor agridulce, es un sabor agridulce porque acabas empatando en los últimos segundos, bien, pero creo que hemos perdido dos puntos. Creo que hemos hecho mucho más para llevarnos los tres puntos, algunos goles de ellos han sido casi sin querer, però és el que té aquest esport, per a lo bueno i per a lo malo. Tot i que amb l'empat l'Aix es manté a la part mitja de la taula, l'equip recula una posició, una zona incòmoda amb molts conjunts igualats que situa ribarencs a dos punts de les places a descens. Arribem a l'espai de l'entrevista, la primera d'aquest any nou 2020. Avui tenim fins a 3 representants del Club Esportiu Voleibol Hospitalet, una entitat que resideix al barri de les Planes i que dedica molts esforços a l'esport de base. Tot això sense oblidar el bon paper dels seus equips amateurs femenins i masculins a la primera catalana. Per parlar de tot plegat, ens acompanyen la Lídia Rebollo, que és la presidenta del club, el José Beneito, que és el coordinador de la base, i la Isabel Gallardo, que és la jugadora, una de les jugadores del sènior femení. Benvinguts al plató de l'Elacanjó, com esteu? Gràcies. Gràcies. Pues voy a empezar con Lídia, ya que es la presidenta, la tenemos aquí. Y preguntar, bueno, es porque cuando buscaba información hoy sobre el club, para profundizar más sobre la entrevista, nada más entrar en la web, hay una frase que preside la primera fotografía en la web, que es un club on tot suma, donde todo suma. Esto ya habla del carácter, de la esencia de este club, que sobre todo destaca por eso, por familiar y todo el mundo rema hacia la misma dirección. Sí, como bien dices, es un club familiar, es un club donde on tothom suma. Todos los integrantes, ya desde los más pequeñitos hasta los más mayores, hasta los seniors, coordinadores, junta directiva, entrenadores, todo el mundo pone su granito de arena. Es un espíritu que el club lo ha tenido desde siempre y que nos caracteriza. Ahora somos un club más grande y más que queremos ser, competitivos, con todos nuestros equipos, tanto en la rama femenina como la masculina, en primera división, que pocos clubes de Cataluña lo pueden decir, y aún así seguimos manteniendo este espíritu tan, tan jovial y que todo el mundo lo puede ver cualquier tarde en Las Planas, cualquier sábado en Las Planas, que está lleno de todo el mundo, viendo a todos sus compañeros. ¿Y esto cómo se consigue, este hecho de ir creciendo año tras año en el número de jugadores y jugadoras? Que el ambiente sea súper familiar, como comentas, porque parece que no tiene techo. ¿Hay alguna receta mágica para conseguir esto? Receta no te sabría decir. Techo no tenemos. Vamos a seguir creciendo todo lo que podamos. He de dar las gracias al Ayuntamiento de Hospitalet porque nos acompaña y nos ayuda muchísimo. Tanto Cris Plaza, el teniente alcalde de Sports, como Miriam y Albert, siempre están ahí cuando los necesitamos. Y no hay ninguna receta mágica, es darles cariño, apostar por nuestros jugadores, por nuestra base, por
todos los equipos que tenemos y que todo el mundo se sienta feliz. Es la única receta que ha de existir, que todo el mundo esté a gusto y juegue a gusto. Porque José Benito, coordinador de la base, hay un hecho que es muy significativo en el club. De hecho, creo que es el único en Cataluña que tiene toda la estructura del masculino y del femenino en primera catalana. Bueno, no somos el único club de Cataluña, pero vale. Sí que no es una situación habitual, no es normal. Pero nosotros la cumplimos y, bueno, básicamente desde un tiempo atrás se empezaron a hacer las cosas de una forma que poco a poco han ido dando los resultados que tenemos ahora. Tenemos una línea de rendimiento donde aquí aquellos deportistas que destacan porque tienen un espíritu más competitivo pueden manifestarse a base de trabajo y dedicación, y luego tenemos otra parte más social para que aquellos deportistas que quieren alcanzar este punto puedan hacerlo, pero de la mano del entrenador por medio de una escuela. ¿Cuál es la recomendación de edad para comenzar a jugar a vóley? Lo digo por si hay algún chico, alguna chica que esté viendo la entrevista, o incluso alguno de sus familiares. ¿Cuándo se podría empezar a jugar a voleibol? Bueno, el voleibol es un deporte que cumple una serie de condiciones que lo hacen idóneo para la práctica a cualquier edad. Es un deporte que requiere coordinación, velocidad de reacción, resistencia y en edades muy tempranas puede ser muy beneficioso porque trabajas todas las condiciones fundamentales del deporte. Así que un niño en el momento que ya tiene conciencia de que quiere hacer deporte, a la edad que sea, puede hacer este deporte tranquilamente. ¿Y las puertas del Club Voleibol Hospitalet ahora mismo están abiertas? Sí, sí, nosotros invitamos a todo aquel que quiera probar nuestra actividad a ponerse en contacto con nosotros. Es más, hacemos campañas durante todo el año en centros escolares de primaria. Invitamos a estos centros a que puedan recibir una o dos sesiones por parte de nuestros técnicos de forma gratuita para un poquito presentar la actividad que ya está planificada en sus calendarios de la mano de gente que se dedica a ello y dejamos la puerta abierta para generar equipos en los centros o aquellos niños que quieran hacer la actividad pero en el propio centro no se pueda realizar, pues que puedan venir a nuestro club. Tenemos un ejemplo en el plató que es Isabel Gallardo, que empezó a jugar en el Club Esportiu Voleibol Hospitalet, luego fuiste a buscar otras aventuras, sí. Estuviste en equipos de nivel también, como el Barça o el Sant Just, pero este año has vuelto al equipo. Esto quiere decir que algo queda del Club Esportiu Voleibol Hospitalet dentro, ¿no? Algo que tengo que destacar sobre el Club Hospitalet es la sensación de equipo y de casa. Yo comencé a jugar a los 12 años en el Club Hospitalet y a los 16 cambié a Barça. Y luego el año pasado estaba en Sant Just y luego ya este año decidí volver. Y de verdad que la sensación de equipo en ningún sitio como en casa. Me comentabas antes que incluso este último año en el que estabas en el Sant Just, si no me equivoco, te estabas planteando también por motivos académicos dejar de la práctica del vóley, pero vete aquí que recibiste una llamada de Jesús Molés, sí. Y te convenció para volver. Esto es así, ¿no? Es cierto, sí. Este último año tenía dudas, como has dicho, por motivos académicos, ya un poco estrés en general con todos los entrenamientos. Y decidí dejarlo. Pero no sé si fue en julio o esas fechas, Jesús contactó conmigo para ver si decidía volver a Ospi. Y bueno, al final, sí, me convenció, bueno, estoy aquí, ¿no? Estoy otra vez en Ospi. ¿Qué pesó más en esta decisión? ¿No es el hecho de que el senior femenino esté en primera catalana, que es una categoría que es de nivel, fa pachoca? El hecho de que sabías que te encontrarías ese ambiente familiar que estábamos destacando ahora, ¿qué es lo que más pesó? En parte es cierto, como ese sentimiento de querer revivir lo que viví cuando tenía a lo mejor 13, 14 años, que a lo mejor acabamos un partido y nos íbamos todas a tomar algo, o algo por el estilo, y luego también la cercanía, ¿no? Porque
Bueno, vivo en Hospitalet y el Club Voleibol Hospitalet lo tengo al lado también. Sobre este sentimiento que también comentó ahora Isabel, te hago a ti la pregunta, Lidia. Es que también lo estábamos comentando antes, que me decías, es que cuando hay partidos, por ejemplo, los sábados, las gradas, no solo hay presencia de los familiares de los que están jugando, sino también familiares de jugadores de otros equipos. Es decir, esto da a entender también, es un claro ejemplo de esa comunión que hay, que aunque no esté jugando mi hijo o mi hija, yo estoy allí para dar apoyo al Club Esportivo Voleibol Hospitalet. Sí, sí, esto es increíble. Yo, la verdad, que llegué al club el año pasado y lo primero que noté es como si hubiera estado en casa toda la vida. Te acoge, el club te arropa, la gente te arropa y es muy fácil convivir. Los propios compañeros animan a otros compañeros que estén en la misma categoría o superior o inferior, da igual. Y esto es increíble. Y tanto en Las Planas como en Gornal. Ahora estamos entrenando en Gornal, estamos jugando en Gornal, de hecho el senior juega siempre en Gornal. Estamos ampliando horizontes y igual, es muy difícil de explicar, pero cuando llegas te envuelve. El club crece mucho, como dice Lidia. De hecho, se pueden ahora jugar partidos en el Gornal, lo que da prueba de que se está creciendo, uh-huh. Se necesitan nuevos espacios. Pero es que también las últimas semanas también se ha reformado lo que es el pavimento del Polisportivo de Las Planas, que también creo que da a entender que esto mejorará la práctica del voleibol Hospitalet y no sé si aún más hará más de imán para atraer a más niños. Es decir, que las condiciones ahora son más que óptimas para poder practicar voleibol en el que es el único club de la ciudad donde se puede practicar este deporte. Sí, la verdad es que el ayuntamiento ha hecho una inversión en el pabellón, pero todo y que nosotros ahora mismo tenemos un proyecto que está empezando, todo y que agradecemos al ayuntamiento las colaboraciones que nos hace, es obvio que nuestra intención es de crecer, y igual que un niño que abandona la cuna se tiene que ir buscando una cama. Y poco a poco, por aumento de equipos, volumen de gente, va a ser necesario valorar otras opciones. Pero hoy por hoy, esta temporada, sí que es verdad que el pabellón se haya rejuvenecido un poco hace más agradable el poder trabajar allí, sí, tanto para entrenadores como para jugadores. También quería aquí aprovechar tu presencia para preguntarte por la trayectoria del senior masculino. Uh-huh. También lo quiero hacer con Isabel sobre el senior femenino. Pero bueno, el senior masculino, que creo que ha ido encadenando ascenso tras ascenso, uh-huh, en los últimos años, está ahora en primera catalana, debutaba este año. Sí que es verdad que el primer corte, el de la primera fase, no ha podido colocarse entre los cuatro primeros, por tanto habrá de disputar la fase para evitar el descenso, pero sea como sea, la temporada de estos chicos es buenísima. Andrés Patiño también lo sabe llevar, sí, bien. Sí, sí, aquí desde luego el mérito que tiene Andrés Patiño es muy alto. La verdad es que es un entrenador que sorprende por la pasión que le pone a sus equipos. Coordinado con la ayuda de Joan Visqués, que es el coordinador de la parte más competitiva del club, han hecho los dos un tándem que durante dos temporadas se está haciéndose notar en el voleibol masculino, y la verdad es que no dejan de sorprendernos. Esta temporada el senior está haciendo una gran temporada a nivel de clasificación. Y bueno, en principio todo indica de que nos van a sorprender con un ascenso o una posibilidad de fase de ascenso. Pero bueno, aún es precipitado porque aún están en el proceso. Y por lo que respecta al femenino, Isabel, este fin de semana perdisteis, es verdad, con las líderes, contra las primeras. También es verdad que estáis ya clasificadas para la siguiente fase, la fase de ascenso. Bueno, preguntarte por una valoración de esta primera fase, cómo os ha ido y qué esperáis de la nueva fase. Bueno, esta primera fase ha sido un poco de adaptación porque el equipo es relativamente nuevo. Somos muchas que hemos vuelto, venimos de otros clubs, etc. Y entonces, a lo mejor la primera parte sí que fue adaptarse a nosotras mismas, pero ya las últimas jornadas ya hemos comenzado a vivir ese sentimiento de equipo, también en las victorias que las hemos celebrado muy bien, ¿no? Que nos han permitido clasificarnos para esta fase de ascenso, y bueno, luego también aprender a perder en equipo, como ha sido ayer. Perdimos 3-1 contra el líder, pero un partido bien jugado.
Y como las sensaciones ya de cara a la siguiente fase. Y la siguiente fase, la de ascenso, ¿os la planteáis para seguir adquiriendo experiencia, disfrutar, o decís, no, vamos a pelear por ese ascenso a Primera Nacional? Yo creo que sí, que tenemos en general una sensación de que podemos. Obviamente que también es para ganar experiencia, pero creo que consideramos que tenemos opciones de poder acceder a esa fase de ascenso y bueno, si sale bien, si conseguimos jugar bien, a lo mejor una fase ya a nivel nacional y ver si conseguimos ese objetivo o no. Pues para acabar, Lidia, la pregunta va para ti, Lidia. ¿Sería un gran problema que, por ejemplo, el equipo senior femenino, algún día, esa temporada o años siguientes, consiguiera estar en una categoría nacional? ¿Eso sería, lo podría soportar el club? Nosotros, llegado el caso, nos lo plantearíamos, evidentemente, como cualquier club de Cataluña, pero apoyaremos en todo. En todo a lo que necesite el senior, lo que necesiten todos los equipos, destacar también a todos los infantiles, cadetes que están luchando, los alevines por mantenerse en primera división este año, y el senior B, que está en tercera catalana y que está, bueno, no ha perdido ningún partido, está invicto, y con un poquito de suerte lo tenemos en segunda el año que viene. Así que sí, sí, todo lo que necesiten nuestros equipos tiene cabida. Gracias a mis compañeras también, quería darle las gracias desde aquí, a Mónica, a Lidia y a Lili, que me apoyan en todo y que hacen que la Junta pues también pueda poner su granito de arena a todas las cosas que hacen los equipos, que lo hacen muy bien. Pues nada, un placer. ¿Me permites hacer aquí un llamamiento, solo alguna cosita breve? El tiempo que quieras. Sobre lo que hemos hablado de promoción, sí. El club está abierto a aquellos centros escolares que quieran realizar alguna sesión de voleibol de forma gratuita, enviar a nuestros técnicos para presentarles lo que es el voleibol, y que el club tiene tendencia a hacer campus de Navidades, sí, y de Semana Santa. Concretamente el de Semana Santa va a estar abierto a todos los niños de la ciudad que quieran probar a hacer este deporte de forma gratuita también. ¿Y pueden ya ponerse en contacto con el club? En breve sacaremos la información por la web, ¿vale? Que es cevlh.cat. Y bueno, aquellos niños y niñas que quieran, dentro de la categoría, que quieran iniciarse en el mundo del voleibol, sería una oportunidad para que lo probaran de forma gratuita. Una gran iniciativa este campus para Semana Santa, organizado por el Club Esportiu Voleibol Hospitalet. Pues José Benito, coordinador de la base, Lidia Rebollo, presidenta, e Isabel Gallardo, jugadora del senior femenino, agradeceros vuestra presencia aquí y mucha suerte de cara al futuro. Muchas gracias. Doncs la entrevista d'avui dilluns ens porta al punt i final del programa d'avui, el primer del 2020. L'Ela Can Joc tornarà fidel a la seva hora habitual el proper dilluns. Si voleu tornar a mirar el programa, ho teniu molt fàcil. Només cal entrar a la web del lhdigital.cat o bé els perfils de Twitter i de Facebook. Així doncs, us esperem el proper dilluns. No hi falteu i que tingueu una molt bona setmana.